Ei, què tal? Bé, torno a estar aquí, més que res perquè l'altre dia, fent el vídeo sobre l'origen i l'evolució de la saga de Missió Impossible, em vaig donar compte de que em vaig centrar molt en el seu origen, la primera pel·lícula, i crec que seria interessant fer un repàs per tota la franquícia, pel·lícula per pel·lícula, per mirar com ha anat canviant a mesura que ha anat canviant el cinema fins a arribar a aquesta nova entrega que arriba als cines aquesta mateixa setmana. I per acabar el que farem serà un petit rànquing de valoració per saber quina és, segons el meu punt de vista, la millor, la pitjor i de més. Què me'n dius? M'acompanyes? Serà divertit? Tu mateix, és gratis. Vine, va. Abans de començar, però, recorda que no costa res marcar el cor que hi ha aquí sota, subscriure't i si t'agrada el vídeo el comparteixes. I recorda que estic a totes les xarxes socials creant contingut. Recordem primer de tot que aquestes són les franquícies més importants que ha tingut el cinema, no només perquè té una gran estrella com a gran protagonista que ha anat seguint totes les entregues, sinó que a més és una de les sagues d'acció més importants que hi ha hagut. No només per la seva narrativa, les seves escenes espectaculars, sinó per la implicació que ha tingut aquest mateix actor. O sigui que estem parlant d'una franquícia històrica i que ens agradi o no ens agradi és molt important dins la indústria cinematogràfica. Dit això, comencem a repassar les pel·lícules. La primera que ja us en vaig parlar a l'anterior vídeo i que crec que és una petita obra mestra, que és Missió Impossible 1, que és de l'any 1996, Brian De Palma és el director, els guionistes ja sabem que van ser un parell, i què ens trobem aquí? Doncs un thriller, la veritat és que és tal qual, un thriller on els girs de guió són super mega importants, una acció que tampoc és espectacular fins a punts exagerats, però sí que està molt lligada amb l'època que vivia. Aquí comencem a veure ja els primers herois d'acció que no necessiten ser uns musculosos Schwarzenegger o Stallone, sinó que una persona de físic més normal, fins i tot baixet, com és Tom Cruise, que planta cara a les situacions no només gràcies al seu físic, sinó també a la seva intel·ligència. Això ens podria recordar a altres pel·lícules que són bastant congèneres, com seria la saga de Jungla de Cristal, sobretot la primera entrega on també veiem algú que sí que és espavilat, suficientment espavilat per la feina que requereix, però que alhora no té un físic mega atrofiat, sinó que també es val molt del seu propi intel·lecte. Aquí hi ha menys acció que la pel·lícula Jungla de Cristal, però sí que el que tenim d'acció, que és molt puntual, és molt espectacular. I de mentre tenim això, una trama que és molt enrevessada. 4 anys després va tornar Missió Impossible i aquí tenim de director John Woo. Tom Cruise el que volia fer en un principi era que cada entrega de la franquícia fos absolutament diferent a l'anterior, que no poguessis comparar una amb l'altra. Totes formaven part de la mateixa història, però sí que cadascuna tenia la seva pròpia personalitat. John Woo venia directament del cinema de Hong Kong, pel·lícules com Hardboiled, Better Tomorrow, pel·lícules que van marcar també una tendència a Hollywood, que va començar a imitar el seu estil. Tenim pel·lícules com Peligro Inminente, Cara a Cara, Broken Arrow, on les pistoles són molt importants, la bellesa plàstica és molt important, la fotografia és molt important, el muntatge és molt important i el que es deixa molt de banda són les trames. Les trames aquí queda palès que no importa gaire, al cap i a la fi tenim un MacGuffin, que és un virus letal, i com intenten trobar l'antídot per aquest. També tenim flirtejos, però la veritat és que aquests flirtejos amb Thandie Newton no acaben de funcionar, i el que és curiós, per si no ho sabíeu, és que el dolent d'aquesta pel·lícula és Dougray Scott, que va haver que rebutjar el paper de Lobezno a les pel·lícules d'X-Men que va acabar ocupant Hugh Jackman, però qui tenia que ser Lobezno és aquest actor ara ja caigut en desgràcia. La pel·lícula té crítiques molt negatives, és molt d'autora de la seva època, però si la tornes a mirar i intentes ficar-te en situació, jo crec que no és una pel·lícula dolenta en absolut, que va tenir bastants entrebancs en la producció, perquè entre John Woo, que no parlava anglès, i que les diferències creatives entre Tom Cruise i ell eren bastant simptomàtiques, doncs
sí que no és una pel·lícula perfecta ni molt menys, però és un gran producte d'acció si ens situem a l'època que toca. Anys després, 2006, aquí tenim un heroi que ha canviat. Tenim J.J. Abrams, que passa a ser el director i aposta per tornar una mica als orígens, on la trama és molt important, on tot és més auster, podríem dir, tot i que hi ha una seqüència al pont que a mi encara em fascina, és una seqüència que trobo mega espectacular, però sí que l'acció també ha canviat a Hollywood. Ara la saga de Bourne ha estat triomfant, els personatges més torturats tornen a tenir molta presència i també no podem oblidar que ha aparegut el nou James Bond, que veu també de Bourne, que l'acció és molt física, que són personatges més profunds, i per rematar-ho tot aquí tenim el gran dolent, que ara no me'n recordo el nom, sempre me'n descuido, en Hoffman, que bé, dona, no sé com dir-ho, dona un refinament a tota la pel·lícula. Per fi tenim un malvat que és espectacular, que realment li pots agafar tírria, que és malvat amb totes les seves conseqüències, i alhora un Ethan Hunt més vulnerable, que li poden fer mal perquè ja té una vida, sembla mig retirat i de més. És interessant perquè obre un nou camí a la franquícia que a partir d'aquí Digi evoluciona. Passen 6 anys i aquí tenim a Brad Bird a la direcció, que és el director de pel·lícules d'animació com Ratatouille, o també havia fet El Gigante de Hierro, Los Increíbles, que passa a dirigir la seva primera pel·lícula amb acció real. I la veritat és que se'n surt bastant bé. Què tenim aquí? Doncs que agafa l'anterior pel·lícula i fa un salt evolutiu. Intenta ser una pel·lícula molt tocada i posada, molt escèptica fins a cert punt, tot i que amb un joc de fotografia completament diferent, i que l'espectacularitat és puntual però va més enllà del que havíem vist a la tercera entrega, on era molt, no sé com dir-ho, una acció de més de càmera en mà. Aquí no, tenim una narrativa molt més assentada, més espectacular, que vol fer disfrutar a l'espectador. Ja no vol ser simplement una cosa que et toqui la patata, sinó que també tu passis bé, et diverteixis. Hi ha un component més humorístic. Tenim el personatge de Jeremy Renner, el de Simon Pegg, que s'incorporen a l'equip i que fa que tot flueixi molt més. Tenim un equip nou consolidat, alguns d'ells ja van aparèixer a l'anterior entrega, ja comença a definir-se tot molt bé, tot i així sí que notes que encara està tot en trànsit, que no s'ha acabat d'assentar, però tot i això la taquilla no va fallar, va funcionar molt i molt bé, és l'entrega crec que ha funcionat més bé de tota la franquícia, o sigui que el trànsit ja hi era. A més va aparèixer ajudant en tasques de guió a McQuarrie, que passaria a ser el director a les següents entregues, i veiem que tot està funcionant molt i molt bé. 4 anys després ja tenim franquícies consolidades com les de Fast and Furious, com John Wick, i el que tenim és acció desenfrenada absolutament. Però Christopher McQuarrie he de dir que em sembla un director molt interessant perquè sap agafar coses molt espectaculars però alhora donar-li un assentament complet, una cosa molt ben pensada, estructurada, que avança molt bé, té una narrativa molt potent aquest senyor, que tot i que les trames puguin semblar simples, tu creus que fas les coses molt bé, que saps seguir-ho molt bé. La trama és molt simple, però els mecanismes juguen a ser complicats, però és tot molt simple perquè ho puguis seguir. Les escenes d'acció tornen a ser espectaculars. A mi és una d'aquelles pel·lícules que m'encanten, potser és de les millors de la saga, perquè té aquest salt de, ja us dic, d'etiqueta. És com si portés una etiqueta que és etiqueta negra, endavant amb tot. Això està funcionant de puta mare, i tant és així que Tom Cruise va decidir que per la propera entrega tornaria a comptar amb ell, cosa que no havia passat fins llavors a la saga i que no era la intenció de Tom Cruise, però veient el resultat va dir, escolta, això està funcionant molt bé, seguim per aquest camí exactament. I 2018, ja us dic, repeteix McQuarrie i segueix l'evolució de tot plegat. El que té d'interessant aquesta entrega, però, per mi és el lore. Aquí ja comencem a recuperar personatges del passat, històries del passat,
que ens porten a veure que hi ha alguna cosa més. L'organització secreta que està tocant els pebrots des de la primera entrega Tom Cruise es consolida, sabem que serà el gran malvat, alhora recuperem els components de la seva vida privada, combinant-ho amb la vida com a agent, tornem a tenir els dubtes de si l'estan traint o no, i més enllà del gran malvat de la funció, tenim a Henry Cavill, que aporta una frescura a la saga que és sublim. A mi em sembla una gran aportació. Aquesta mole de múscul amb bigoti em sembla genial. De nou, tornem a estar que mentre el cinema de Hollywood està fent pel·lícules que són sovint de baix pressupost, però que l'acció és molt física, que s'ha de veure, i aquí tornem a tenir-ho. Realment el salt en paracaigudes, les escenes que hi ha de persecució, totes funcionen molt i molt bé, estan molt depurades. La trama és també complicadilla des de fora, però és molt fàcil de seguir, però sí que té ganes de jugar, de ser elegant alhora, i funciona molt i molt bé. Christopher McQuarrie, ja us dic que és la gran troballa d'aquesta franquícia. Mai abans havia lluït tant una pel·lícula de Missió Impossible. I ja arribem a aquesta nova entrega que encara no he pogut veure quan gravo aquest vídeo, que no crec que trigui gaire en veure-la, però que li tinc moltes esperances. Les primeres crítiques estan siguent espectaculars i jo confio que serà un entreteniment com a mínim igual de bo que les últimes entregues, perquè l'equip que han format promet molt. A més, és el primer capítol d'aquest doblet que serà el punt i final a la franquícia. Hi ha rumors que pot ser que segueixi amb un relleu generacional, veurem. És cert que Tom Cruise ja l'estem veient que comença a fer-se gran dot, però tot i així ho ha donat tot per fer aquesta pel·lícula, o sigui que ens traiem el barret i aplaudim el seu gest. I, em sembla que he de fer un rànquing, no? Doncs comencem, tinc les pel·lícules aquí davant. Jo ficaria segurament en primera posició, de moment, Missió Impossible Fallout. En segon lloc suposo que ficaria la primera entrega, que trobo que és increïble. La quarta la ficaria com a tercera, seguida de la cinquena, i després ja només en queda Missió Impossible 2, que de moment és l'última, però que tampoc és tan dolenta com sembla. Ja us dic, totes crec que tenen la seva grandesa com a pel·lícula. No sé si ja estàs d'acord, no? Tu mateix deixa-ho aquí als comentaris i recorda marcar que t'ha agradat el vídeo, compartir-lo i de més, i subscriure't al canal, que és completament gratis. Ens veiem a la propera i que no explotis res aquesta vegada, sisplau.